L'Audiència Nacional també investiga l'Ajuntament de Molins de Rei en relació a la moció de suport a la declaració rupturista del Parlament de Catalunya. Durant el ple del 26 de novembre de 2015, es va donar suport a l'inici del procés de creació d'un estat català amb 14 vots a favor i 6 en contra. Els vots favorables van ser els de Convergència, CUP i Esquerra i el del regidor socialista Pep Puiggarí. El Parlament de Catalunya proclama l'obertura d'un procés constituent ciutadà participatiu, obert, integrador i actiu per tal de preparar les bases d'una futura, futura Constitució catalana. Diu, el Parlament de Catalunya insta el futur govern a adoptar les mesures necessàries per fer eficaces aquestes declaracions i el Parlament de Catalunya considera pertinent iniciar en el termini màxim de 30 dies la tramitació de les lleis de procés constituent, de seguretat social i d'agenda pública. El Parlament de Catalunya, com a dipositari de la sobirania i com a expressió del poder constituent, reitera que aquesta cambra i el procés de desconnexió democràtica de l'estat espanyol no es supeditaran a les decisions de les institucions de l'estat espanyol, en particular del Tribunal Constitucional, que considera mancat de legitimitat i de competència arran de la sentència del juny del 2010 sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, votant prèviament pel poble de Catalunya en referèndum, entre altres sentències. Des del 9 de novembre de l'any passat, un total de 280 ajuntaments catalans han mostrat el seu suport a la declaració independentista del Parlament. A Molins de Rei hi van votar en contra Molins Camina, Iniciativa Més i quatre regidors dels socialistes. Les dues forces que van aprovar la resolució no van arribar al llindar del 50%, i és només resultat d'una llei electoral injusta i desproporcionada que compta amb la majoria dels cons. De fet, en la lògica plebiscitària d'una persona a un vot i sense llei d'hom, Donc, eh, amb dues forces sumarien 66 escons, dos menys del que marca la majoria absoluta al Parlament. Així, doncs, la declaració no respon a un mandat ciutadà clar i majoritari, sinó a la ficció resultant d'una llei electoral que distorsiona la voluntat popular. S'ha realitza, realitzat, de manera precipitada i sense debat parlamentari previ i, en definitiva, correspon a una escenificació simbòlica de cada procés de negociació de la investidura d'Artur Mas com a president de la Generalitat de Catalunya. Esquerra i Convergència van respondre a les paraules de la marca local de Podemos. A les nostres files hi ha hagut gent que ha mort per això. Per aquests ideals, a les nostres files hi ha gent que l'han torturada, que l'han perseguida, que s'ha exiliat. I per tant, vostès no poden frivolitzar i agafar un procés històric d'aquest país amb dos milions de vots sobre la taula i dir que és una cosa del senyor Turmàs. Perquè és immoral, perquè és indecent i perquè és fals. I per tant, vostès poden fer totes les crítiques que vulguin, però sempre trobaran al seu costat una persona d'un partit antic, però digne, que creu que aquest procés és de la gent, és del poble i si no tenim clar aquest matís, no ens en sortirem. I una reflexió final. El seu grup parlamentari, en el qual vostès donen suport, va votar a l'anex d'aquesta proposta de resolució. Va votar uns quants punts a favor. Perquè, malgrat la discrepància, jo penso que Podemos, o Molins Camina, o Catalunya si es pot, diguem-lo com vulgueu, i Esquerra Republicana, i la CUP, i inclús part de la socialdemocràcia de Convergència estaríem d'acord amb moltes coses que es diuen aquí. I la gent que ha votat Junts pel Sí i les CUP, com a mi la gent que ha votat Junts pel Sí, la CUP en parlant els de la CUP, eh, no tots són lobbies, ni empresaris, ni reaccionaris, ni gent de dretes. Hi ha molts obrers i molts treballadors i gent que pateix, i pensionistes, i dones viudes. Moltes, moltíssimes, jo en conec moltes. I per tant no podem frivolitzar i no podem dir que el procés independentista està en mans d'una sola persona, que és d'una sola persona, que si és més sí o és més no. Però crec que és massa fàcil i és poc valent eh, atribuir simplement a una persona o una força política el que representa la gran majoria de catalans. I el que sí que crec que no és correcte és que eh, digui que el que va passar el 27 de setembre no correspon a allò que es va pronunciar la majoria i, més, i gairebé dos milions de persones no són majoritaris són opinions, és veritat que n'hem dit, i a més quan vostès amb qui es van presentar no eren ni un costat ni l'altre, i en tot cas això és el que el que deien. El Partit Socialista va deixar clar que l'aprovació de la moció no posava en perill la continuïtat del govern molinenc. Recordem que els socialistes mai s'han mostrat favorables a la independència. Hem dit sempre el grup municipal de Convergència i Unió és evident que defensa un projecte nacional i una estratègia i és evident que el Partit dels Socialistes de Catalunya defensa un altre i a més en l'acord de govern que és públic ens hem otorgat llibertat perquè evidentment cadascú defensés el seu procediment nacional. És que el que ens uneix a nosaltres no és el nostre procediment nacional, és el que volem aconseguir i treballem en el dia a dia per Molins de Rei. I aquesta pluralitat del govern és la que també nosaltres estem molt contents i aquí, permetin, ja que ho he dit, doncs que aquí el portaveu del grup municipal socialista està absolutament satisfet, orgullós i content que persones i regidors com el Pep Puiggarí s'incorporin al nostre grup sabent que no pensen el mateix que nosaltres a nivell nacional. Per tant, ja li dic ara, farem el mateix que hem fet sempre. En aquests aspectes donarem llibertat de vot al grup municipal socialista. El Parlament de Catalunya va aprovar l'inici del procés de creació d'una república catalana el 9 de novembre de 2015.